I que res amb aquesta inscripció, Manresa, els lluitadors per les llibertats nacionals de Catalunya. En representació de l'alcalde de Manresa, que com dèiem és a la Diada Institucional de Catalunya a Barcelona, hi participarà la senyora Maria Mercè Rossic, primera tinent d'alcalde, en representació de Convergència i Unió Institucional de l'Ajuntament de Manresa. Thank you.